Moltes gràcies, president. Senyories, vull començar demanant permís al president de les Corts per manifestar a manera de hashtag que jo també sóc boira. Aixina, un hashtag simple. Perquè miren, com a dona, subscric totes i cada una de les paraules que va dir el secretari autonòmic aquell dia i que va ser que vostès les digueren literalment en un escrit de reprovació que li feren. Ell va dir: Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, com quasi totes les empreses ferroviàries, és un mundo de hombres. Ho subscric, és una realitat. Igual que subscric la frase la neteja de les cases, un segon, per favor, un segon. Com en quasi totes les tasques demane domèstiques. Demane silenci a l'hemicicle. Demane silenci i que respecte a l'oradora. Tots i totes. Igual que subscric la següent frase: la neteja de les cases, com de quasi totes les tasques domèstiques en les llars familiars, és un món de dones. Esperen, les senyores diputades del PP, si volen ara, me reproven. Me reproven a mi. No sé com s'atrevissin a dir tot el que han dit quan va entendre Vicente Sanz que ha reconegut els abusos sexuals que va cometre i van estar tapant-lo, tapant-lo, i estigueren ocultant-lo. Sembla mentida. I ara, si volen, demanen també la paraula per al·lusions, perquè ben al·ludits han d'estar, perquè es tindria que caure la cara de vergonya. Jo crec que la plena igualtat és un objectiu irrenunciable, i ho havia de ser des de fa molts anys, però sembla que així la gent s'olviden, i després de 20 anys de govern, després de 20 anys, s'obliden, senyories, s'obliden, i és una llàstima. I demanen al·lusions, demanen-les. Perquè miren, avui des de Podem s'ha posat damunt de la taula el que està passant en el món dels ferrocarrils, efectivament, sense dubte. Un sector absolutament masculinitzat des de fa molts anys, on la presència de la dona era testimonial i una situació que cal revertir. Clar que sí que cal revertir. Jo crec que el secretari autonòmic d'Infraestructures va posar en evidència una situació sense judicis de valor. I vostès han manipulat tot el que han volgut per fer-se la foto. Ja està bé. Advertia d'una realitat, una realitat que s'ha trobat, que s'ha trobat, i que, des de luego, Ferrocarrils continua sent un món d'homes, vulguin vostè o no. És una constatació, per favor, deixem parlar i no interrompen, per favor. Mire, vostès estan 20 anys, 20 anys estan gestionant un sector públic, i resulta que ara l'esmena que proposen ni tan sols han vingut a tractar el tema de la igualtat o de la desigualtat. No aporten res. L'únic que fan és fer referència a unes declaracions d'una persona que no va fer un judici de valor. No es cau la cara de vergonya? De veritat. Què no volen veure en quina situació laboral s'han quedat les dones després de les seues mesures d'austeritat? Que no s'adonen en contra en quina situació estem en el País Valencià en la bretxa salarial, després de 20 anys de govern seu? Que no saben que ha descendit l'ocupació femenina 9 punts per baix de la masculina? O s'ha incrementat la forma alarmant la temporalitat dels contractes a les dones en més de 6 punts respecte a la dels homes? O les desenes de milers de dones que han abandonat el mercat laboral en els últims anys? No ho veuen? No se senten responsables de veritat de res del que ha passat? No se senten responsables? Que no han estat vostès governant 20 anys. Però què està passant així? Mira, què passa? Que si el feminisme val o no segons qui mane? Doncs mira, resulta que mentre vostès estan governant, el 8 de març, moltíssimes persones estan en el carrer reivindicant una igualtat real. Mentre alguns ajuntaments governats per vostès, la Setmana de la Dona estan fent tallers de cuina, magdalenes, patchworks o cursos de maquillatge. I vostès, diputades del PP, estaven callades, callades. I damunt presenten i s'esmena. Mire, ara el que cal és deixar-nos de paraules vacues. Ja demanaran la paraula per al·lusions, que avui tenen la pell molt fina. Destacar-los que aquestes situacions cal posar-los solució i posar també data a la solució, que és el que hem de fer avui, posar data i solució. Per això estem d'acord
en abordar aquestes situacions. I em sembla perfecte que el que ha dut avui el grup Podem i el tema de ferrocarrils a aquesta cambra i la proposta de transacció em sembla absolutament correcta, que siga una solució i treballar en positiu i de manera clara i assolir objectius que acaben en les situacions de desigualtat. Són propostes que dignifiquen aquesta cambra i en el treball que fem en ella dia a dia. Senyors de Podem, compten el nostre suport i en la transacció que s'ha fet en el PSOE. Moltes gràcies. Jo també soc boira.